Demà ens banyem a la piscina. Si fa bon de temps, sí. I què passa? Hola, ¿qué haces? ¿Qué fas aquí, cabrón? Nada, què estem? L'altre dia vaig veure una tia que està Què collons és boníssima. això? L'heu vist, no? Sí, anem a veure. Tenim que dar un pla per derrotar aquesta cosa. Jo crec que podríem investigar, a veure si encontrem alguna cosa. Anem a buscar en algun llibre. Llibre, però no un dia llibres per així. Què és això? Death Note. Quadern de mort. Quadern de mort? Què és això? No sé, a lo millor és el que busquem. La persona al qual nom quede escrit en aquest quadern morirà. També pot usar-se amb animals o qualsevol ser que puga morir. La mort es produeix en 40 segons. Si no s'especifica la causa de la mort, es produiria un part cardíac. Doncs tenim que descobrir el nom del fantasma. De on ha eixit? No sé, ha Pareix caigut allà. caigut allà o algo. Hi ha que provar-ho per a saber si és veritat. Hay que probarlo, pero a mí no me puse. Bon dia! Eh, Hola! no prueben con Hola, Lisandro. Hola, Lisandro. Funciona. S'ha mort. Està mort. Funciona. De veritat. Hay que deshacerse del cadáver. Anem a esconder-lo. Agafem-lo. Però què collons? Altra vegada! Tu! Escolta! Compte no mene! Hòstia. Mira, Milagros Galindo. S'anomenarà així? Serà el seu nom? No, el posa així i no és el seu nom. Però de què vas? ¡A mí no me toques! ¡Basta! ¡Basta! ¡Te voy a reventar! Ahora es el momento. Toma. Rápido. Ya está. En 40 segundos hay que caer. No cae. L'altre dia vaig a... ¡Ah, mierda! Lo siento, ¿no? ¿Qué hay que hacer? Está ahí. ¿Qué haces? Tenim que dar un pla per derrotar a ese... ¡Sí, hijo de puta! ¡Tío! Ya. ¿Qué es eso? ¡Funciona! ¡Basta! ¡Basta! ¿Qué haces? ¿Qué pasa? ¡Basta!